Hola a tothom, benvinguts en un nou vídeo on ara estem aquí, que ara mateix anirem a jugar als Lemmings. Comencem pel primer nivell. Comencem pel que veig que haurem d'utilitzar aquest, que teoria hauria d'excavar cap avall, sí. Vale, ja m'han excavat cap avall i pel que veig això és el mode d'aparició. Ara faré que m'apareixin més ràpid. I ara quan arribi aquest ja haurem acabat el nivell. Vale, ja està, ja hem acabat el primer nivell i això és el primer nivell de tots els que hi ha. Comencem pel segon. Només els flotadors poden sobreviure i a veure com és el nivell. Bueno, tampoc molt llarg no és. Aquest hauré d'utilitzar el paracaigudes. Va, de moment m'estan anant bé. Però no fallar i que se'm mati algun lemming. Se me n'ha matat un. Bueno, espero que me'l deixi passar. Sí, me l'ha deixat passar. Vale, el segon exercici és el 3. Bueno, nivell. Fet a mida per a bloquejadors. Això. Pel que veig això d'aquí són bloquejadors. Vale, hauré d'anar bloquejant tot el rato els lemmings perquè vagin avançant. I que apareguin més ràpid, així no tardaré tant temps. Vale, no ara en teoria. Ja està, ja poden arribar. Ara, com veieu, estan apareixent molt ràpid i tots van baixant ja. Van baixant i ja estarà acabat el nivell. I això d'aquí, pel que es veu aquí, és que és per explotar-ho tot. Ara quan acabin d'entrar els explotaré aquests que estan aquí fora. Ara. Ja està. Ja hem acabat el tercer nivell. Ara toca anar pel quart. Ara fer servir els miners i escaladors. Ara tinc per fer escaladors i per minar en sota. Bueno, per fer forat en sota. Veieu, ara aquest d'aquí el faran diagonal. Un cop. Vale, estan baixant. I ja està. Ara ja està, i ara en teoria ja poden arribar perfectament per la seva compte. Doncs per aquest ja està.
Ja està. Hem acabat el quart nivell. Ara el 5è nivell. Necessites una de 2 aquesta vegada. Vale, està. Vale, ara hauré de acabar tampoc malgastant els escalaments. Si no, llavors ja serà cada cop més dur. I això, perquè ho sapigueu, serà una sèrie que aniré posant més vídeos fins a acabar, que crec que aquest joc és infinit. Diria que aquest joc és infinit, no estic segur. Però pot ser que sigui infinit. Vale, ara està. Ara des d'aquí tornaran enrere i ja està. Ara, com veieu, ara estan tornant. I ja està. El nivell ja està passat. Ja està. Ara arribaran els últims i ja hem acabat el nivell. I anirem a pel següent. I anem a pel 6è nivell, que és el següent que ens toca. I ja està. Ara el següent nivell és el 6. Sí. Una tasca per a bloquejadors i bombarders. Doncs aquí hauré d'anar explotant-los. Sometimes sour, sometimes sweet. And M. Night Shyamalan's story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please? I ara reinicio la pantalla. Reiniciem, l'hem de tornar a començar. Vale, no ha sortit bé perquè no he pogut fer masses explosions i no he arribat a explotar-ho el necessari. Reciprocate the feeling. Find peace beneath the surface. Everything's peachy. Ara, ja està. Fins aquí el vídeo. Bueno, vídeo no, el nivell vídeo. Story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please? Ja està, nivell acabat. El següent nivell que ens toca, en teoria, és el 7. Els dubtes us ajudaran aquí. Vale, serà d'aquí poc, acabarem el vídeo d'aquí poc. Sometimes sour, sometimes sweet. Split personality. Sometimes sour, sometimes sweet. Yum, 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 yum. Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Vale. Ja continuem pujant. Serà aquí.
actually wanna die. No matter how bad it tastes, I want it. Here's a metaphor for my life. I'm eating McDonald's to get healthy. Tell me how that makes sense. Y ya está. No, conmigo dime. And I think I heard Bigfoot. Did he run away? I don't know. I would have invited him in my tent so we can drink some miso soup. It's dangerous. And peace. No. And so don't do that. All about conspiracy theories. Ya está. All night. I wonder if he believes in alien league. Ara toca fer Touch together. el següent nivell, que és el Actually become 8. best of friends. És tan complicat com això. Put pictures of each other on them. Va, sí. El que acabo de veure és molt fàcil. Tenim la sortida davant. Però jo crec que l'han fet per despistar. I ja està. Ja no podem fer més jocs perquè se m'han acabat les monedes per fer-ho. I bueno, fins aquí el vídeo d'avui. Adeu!